Bucli, d'Holanda. Vilassar de Mar. Lluís Costa. Joan Jorro, Vilassar de Mar. Nascut a València, Gabriel. Agafarien aquesta pedra blanca, sí. O si feien un foc, vale? Uh-huh. Escalfaven les pedres i es desfeia. I aleshores d'allà sortia el calç. Ah. Sí. Allò per les parets? Sí. Segueix a tu? Bueno, puc fer aquests...